Avui anem a visitar la Fundació Miró. Per això agafem el funicular que surt de la parada de metro de la Paral·lel i ens porta a la muntanya de Montjuïc, que és on es troba el museu. Les vistes són espectaculars. Fent cua per entrar al museu, cosa que no em cal perquè vaig comprar les entrades per internet juntament amb una visita guiada. I aquí comença la visita. I aquí arribem a una de les obres més conegudes de l'autor, l'Hort de l'Atzur. El títol d'aquest quadre crida l'atenció: home i dona enfront d'un munt d'excrements. En aquesta sala ens trobem davant de 3 quadres enormes en els que hi ha pintada una simple ratlla semblant a un pèl. L'obra es titula Pintures sobre fons blanc per a la cel·la de solitari. La veritat és que sembla una presa de pèl. I com a tots els museus, a l'acabar trobareu una botigueta per comprar el que vulgueu sobre l'autor. I la nit es va acabar ballant salsa, un dels meus hobbies, i aquesta vegada sí que ha estat possible.